Molt bona tarda, senyores i senyors, i salutacions cordials des del Palau Blaugrana. Tot preparat perquè d'aquí a uns minuts comenci el partit corresponent a la segona jornada de la segona fase de la Lliga entre el Futbol Club Barcelona i el Liceu de la Corunya. Un partit especialment important pel Futbol Club Barcelona, ja que es juga aquesta tarda bona part de les seves aspiracions d'entrar en el play-off final pel títol de Lliga. I ja es fa el servei inicial. De bon començament, el Futbol Club Barcelona juga, com és habitual, en Carles Folguera a la porteria i com a jugadors de pista, l'italià Mariotti, l'argentí Páez, David Gabaldón i Borregan. Pel que fa al Liceu de la Corunya, juga el català Ramon Canalda sota els pals de la porteria gallega i com a jugadors de pista, Pueyo, Facundo, Salinas, Montserrat i Duarte. Juga la bola al Liceu de la Corunya, ho fa Duarte sobre Salinas. E intenta la penetració Pueyo, la passada endarrere cap a Montserrat, que no ha aconseguit salvar el camp enrere de l'equip gallec. I acaba sorprendre Mariotti amb un llançament molt col·locat que ha entrat per l'escaire dret de la porteria de Ramon Canalda. Canalda no ha vist la bola i ha reaccionat quan ha vist que Mariotti celebrava el gol i que els aficionats s'aixecaven dels seus seients també. El Futbol Club Barcelona té en aquests moments tres jugadors estrangers sobre la pista, fins i tot en podria tenir un quart, ja que de moment no ha participat en el partit, quan veiem el gol de l'empat aconseguit per Rui López. Un llançament que ha picat el pal i s'ha acabat colant a la porteria de Carles Folguera. I ho recupera Cairo pel Barcelona. Se'n va Cairo de la pressió de Pueyo. L'entra ara Martinell, segueix l'argentí. Aplaudiments als aficionats. El control de bola de Gabriel Cairo. El llançament de Borregan i la parada del porter Ramon Canalda. Torna l'atac al Barça. Ho intenta Borregan. La passada cap a David Gabaldón. Lliro de marcatge. Ha desequilibrat un marcador. Dos. Gol, gol, gol. Finalment ha estat Borregan el que torna a desequilibrar el marcador del costat de l'equip català. Amb insistència buscava el gol. L'equip del Barcelona el rebutja en curt de Ramon Canalda i la rematada a boca de gol de Borregan. Mariotti s'enfada, Carlos Quil dona el partit per perdut i és que no li queda altre remei. Vocació ofensiva, el que ha arriscat per aconseguir els punts que estaven en litigi i al final s'ha fet justícia. Victòria de l'equip blaugrana per la mínima després que la primera meitat hagués acabat amb empat a 1. El gol d'Albert Borregan ha estat decisiu i la desesperació d'un encertadíssim Ramon Canalda.